Aquest diumenge al pati del Centre Cívic de Riells desprenia una aroma molt característica. Estem parlant ni més ni menys que del concurs culinari de Fideuades, on els vigatans i vigatanes s'han pogut llepar els dits. Unes 60 persones s'han vestit amb el davantal per elaborar la millor fideuà mai creada. La recepta és molt clara, és com a fer la recepta pues, típica de la fideuà per fer pues, per un peix fresc, amb fumet clàssic, per no fer-ho amb peix congelat ni amb fer bueno, la recepta clàssica de la fideuà. Els participants han tingut una hora per cuinar-la i posar en pràctica els seus dots com a xef, deixant-nos imatges com aquesta. Un cop finalitzat el compte enrere, els membres del jurat han extret les seves conclusions i han proclamat un guanyador. No, guanyar no, però passar-nos-ho bé, sí. És molt important. Sí. Jo m'estimo més passar-m'ho bé amb tots els meus amics que estan aquí dintre que no pas guanyar-la. La festa major de Bigues i Riells del FAI no seria el mateix sense els seus concursos gastronòmics. I de ben segur que l'any vinent, més d'una persona repetirà l'experiència.